Perfecte. Perfecte. Che, Toni, mos donem 2 mesets. Perfecte. Què fas? Però què fas? Jo deia 2 mesets de despedida. Però que marxa, eh? La temporada que ve no vindré al Polònia. Però això no pot ser, home. Però si vostè és un clàssic del programa, vostè ha de tornar al setembre com el repetidor. Precisament són els repetidors els que no tornen. Els hem tancat tots. I com que TV3 no es veurà més a València, servidor no cal que aparegui més al Polònia. Apa, adeu. Però esperi's un moment, home, que a nosaltres ens interessa molt tot el que passa als països valencians. Impossible. A més, he signat un contracte amb un programa nou que es farà al Canal Valencià. Es dirà Bratislava. Bratislava. Sí, Polònia, Bratislava, Cracòvia, tot passa per allà dalt. I, a més, porto el pilot del programa. Realizador, vídeo. Paco! Paco, tenim un problema molt gran. Los socialistes utilitzen la policia i los jutges contra natros perquè volen acabar amb la comunitat valenciana i esborrar-nos del mapa com si fos lo Cabanyal. És una conspiració. No et preocupis, Rita. No permetré que els socialistes destruïsquen la nostra terra. I si hi ha que lluitar, lluitaré. I si hi ha que morir, moriré en una cuneta, però embolicat en la nostra senyera. Ells no són... No. No érem la Rita i jo, no. Són 2 actors que mos imiten. El paregut és increïble, no? Una retirada sí que la tenen, no? Però... no sé... Nova demostració de que els catalans i els valencians no som iguals. No riem de les mateixes coses. Ho hem de deixar aquí. Ja. Doncs és llàstima perquè estem a punt de renovar el vestuari del programa. Teniu les meves mides, no?